Deixeu-me que saludi una persona que aquesta setmana ha estat notícia, a més perquè ha aconseguit una cosa que donarà molt a parlar i que després vull que la comentem aquí a taula. Ens anem a Brussel·les, allà hi ha el Josep Miquel Arenas, el Valtònic. Josep Miquel, bona nit. Hola, bona nit. Com estàs, Cristina? Jo bé, com estàs tu? L'enhorabona, que encara no te l'havíem pogut donar. No sé si encara estàs de celebració. Bueno, això ni de celebració ni no, content de poder seguir lluitant per drets fonamentals, d'haver aconseguit aquesta fita i de seguir endavant. Escolta'm, Josep Miquel, on eres quan es va saber la notícia? Què estaves fent en aquell moment? Plorar. És la primera vegada que he plorat en 3 anys i mig per rebre una notícia, i és que estic acostumat a gestionar derrotes i per una vegada pues, havia de gestionar una victòria i no sabia molt bé com gestionar-la i bueno, pues, aquesta reacció ho vaig tenir. Qui és la primera persona a la que truques per explicar-li que el Tribunal Constitucional belga ha aniquilat, ha eliminat les injúries a la corona del seu codi penal? A qui és la primera persona que li expliques? Òbviament, la meva germana, que és la persona més propera, i després el president Puigdemont, que crec que també era dels primers que mereixia saber-ho. Avui llegíem una piulada teva, Valtònic, on explicaves, bueno, on hi havia una imatge, una foto de la teva mare va morir a començaments d'any, i m'imagino que deu haver estat un dels pitjors moments, si no el més horrorós de tots aquests anys que portes a l'exili, no? Sí, quan la repressió toca la porta de casa teva, no només t'afecta a tu, també afecta en el teu entorn, familiars i amics, i hi ha dues maneres d'afrontar la repressió. O caus en terra i te reprimeixes, o lluites i tires endavant i combats la repressió. I ma mare va decidir triar lo segon, i des que a mi me va arribar la situació judicial quan tenia 18 anys, em van detenir, ella va decidir mobilitzar-se, ella va decidir deixar de ser una inoperant política i va decidir solidaritzar-se no només amb jo, sinó amb totes les persones que han patit repressió. Per això pensava que també aquesta victòria era per ella i m'ha sigut molt de greu que ella no sigui en vida per poder veure-ho. Uh-huh. Escolta'm, Josep, ara ho explicàvem, eh? Tu sol has aconseguit una cosa, que és que la justícia belga elimini el delicte d'injúries a la corona del seu codi penal, i com dèiem, ho has aconseguit tu sol. No sé, com ho has viscut, de quina manera... Et sortiràs als llibres d'història de Bèlgica, no sé si t'has plantejat això. Permetrem dir-te que t'equivoques, Cristina, no ho he fet sol. Des del primer moment que em vaig exiliar hi va haver una organització popular que em va ajudar a sortir del país, que em va ajudar en tot moment a establir-me en aquest país, i després aquí em vaig trobar amb 6 persones més que estaven exiliades i que en tot moment han compartit una estratègia que és de lluitar per drets fonamentals, que han compartit front polític, han compartit estratègia comunicativa. Per tant, això és una victòria de tothom, de tota la gent que s'ha mobilitzat, de tota la gent que ha estat en el meu costat i sobretot dels meus advocats, que han fet una gran feina com a republicans i que també com a advocats. Sens dubte, Josep, és evident això que dius, la feina que esteu fent a l'exili i els vostres respectius advocats, però jo em referia sobretot al cas que a tu et pertoca, no? Que és una qüestió sobre la llibertat d'expressió per aquelles cançons, per les injúries a la corona, i de cop i volta, amb el teu cas únic, no que ho hagis fet tu sol, sinó que amb el teu cas, de cop i volta, aquest país en el qual ara vius exiliat ha eliminat del seu codi penal les injúries a la corona. Per tant, no sé com s'ha viscut aquí. Si has estat un home molt buscat les últimes hores aquí a Bèlgica? Pues, la veritat és que una persona en el metro m'ha agraït lo de poder insultar a la corona, lo de poder opinar sobre la corona, però m'ha dit que ja era cultura i tradició fer-ho abans, que tampoc havia portat moltíssim, però que gràcies. Per tant, sí, ha estat notícia aquí, i bueno, lo que hem aconseguit a l'exili és lo que s'havia de fer. A mi m'ha tocat fer la cara visible, però al final la llibertat d'expressió és un dret fonamental, que és un dret de tots, com els afecta a tots. Els drets no només s'han de conquerir, sinó que una vegada que s'han conquerit també s'han de mantenir, s'han de cuidar, perquè si no els perdem. Per tant, ja t'he dit que és una cosa que ens afecta a tots, no només afecta en Josep, som 17 rapers condemnats a presó a l'estat espanyol, i ja t'he dit, no ho he fet jo sol. Mm-hmm.
Josep, a banda dels exiliats amb els quals estàs aquí a Brussel·les, no sé si hi ha algun polític català que t'hagi trucat per donar-te l'enhorabona. La veritat és que em causa molta tristesa que aquesta falta de recolzament per polítics i activistes que se diuen republicans i internacionalistes i s'han estimat més estan les tonteries aquest de KitKat, de les Oreo i totes aquestes coses que no tenen res a veure amb drets fonamentals i no han celebrat, no han fet ni una piulada a favor de que aquí a Europa hagi decidit Bèlgica a causa de totes les condemnes que ha rebut l'estat espanyol del Tribunal Europeu dels Drets Humans donar un pas endavant cap al segle XXI, s'ha posat davant un mirall amb Espanya i ha decidit no ser com ells. Espanya avança cap al segle XVII i Bèlgica avança cap al segle XXI. Per tant, jo crec que qualsevol polític que se diu ser d'esquerres, que se diu ser internacionalista, que diu ser republicà, hi hauria celebrat i crec que molt no ho han fet i crec que els hi hauria de caure la cara de vergonya, de veritat. Fa molta vergonyeta que un nen de 24 anys que va arribar aquí estigui fent la feina que haurien de fer molt polítics, que estan cobrant 100.000 i 8.000 euros de l'estat espanyol. Fa vergonya, de veritat. Ara anava a preguntar-te si hi havia hagut algun polític espanyol que t'havia trucat. Entenc que no. Tu feies un tuit l'altre dia sobre Pablo Iglesias, perquè tot això una mica va començar, com explicaves, amb aquella cançó que li havies fet pel programa que tenia. T'hauria agradat que et truqués Pablo Iglesias? M'hauria trucat, però no per una qüestió personal, sinó per una qüestió de mínims, una qüestió ideològica. Crec que pensar que hi ha una persona que està a l'exili, que ha perdut la seva mare estant a l'exili, que la va enterrar per Skype, que ha 17 rapers condemnats a la presó i que un està a la presó per lo mateix que jo sóc lliure a Europa, en aquests moments crec que és lo mínim solidaritzar-se i sobretot quan ell és una cara visible i ve de ser vicepresident del govern. Però bueno, si no hi són, ho farem nosaltres perquè en el final els drets se conquereixen en el carrer i si el Parlament, la part institucional, no vem nosaltres, doncs ja tirarem nosaltres endavant. Perquè si nosaltres aquí a l'exili, per exemple, que són sis, hem aconseguit tot el que estem aconseguit, després de que ens hagin ridiculitzat i tot el que han dit, imagina't tot el que pot aconseguir un poble mobilitzat. I farem feina per això, per mobilitzar el poble i fins ara hem estat a la defensa, però ara passarem a l'atac. Josep, en quin punt està el teu procés d'extradició? Pues que no tenen res a fer, sóc lliure. Resulta que el Tribunal de Justícia de la Unió Europea va dir que no hi havia terrorisme, ara mos han petat la llei de la injúria de la corona, per tant, en el final resulta que m'hauran condemnat de veritat per cantar malament o per fer un spoiler per haver dit la veritat de que el rei era un lladre, que en el final ha resultat la veritat. Per tant, la meva extradició, la pròxima passa, és aparèixer dia 23 de novembre en el jutjat de Gant perquè acabi la meva llibertat condicional i la meva persecució per terrorisme, perquè l'estat espanyol em va posar un euroordre per terrorisme per intentar una extradició automàtica i la pròxima és aquesta fita i l'altra pues, fer concerts per les capitals de tota Europa. Clar, per tant, això que comentes, Josep, tu el 23 de novembre tens una vista al Tribunal de Gant, per tant, si aquell dia tu el jutge et dona la raó, tu podràs viatjar per tota Europa. Sí, a tota Europa. Com estem xerrant d'Europa i no estem xerrant de Marroc del Nord, Espanya no entra. Per tant, Espanya hauria de fer una decisió i dir a veure si voldria començar a ser europeu o no ho vol ser. I si una europea s'hauria de començar a plantejar si li haurien de posar sancions d'un milió d'euros, com està passant a Polònia, per exemple. Que ells no són cap excepció. I has pensat, Josep, quin és el primer lloc al que aniràs quan puguis moure't? Pues segurament aniré a Itàlia, m'apegaré un banyo en el Mediterrani i celebraré que la colla de feixistes, de jutges de l'estat espanyol no m'han aconseguit tancar la presó. Itàlia... De segur que els hi farà molta ràbia. Ja. Itàlia i un mes, què tens previst? Explica'ns una mica... Clar, és que el 23 de novembre està a tocar i si això va bé, la teva vida canviarà i de cop i volta no podràs tornar a casa. Que suposo que amb això hi deus pensar, no, Josep? Que no pots tornar encara a Mallorca?
No, no hi puc tornar, desgraciadament, per lo que t'he dit, perquè l'estat espanyol, a diferència de Bèlgica, utilitza el seu codi penal per reprimir les persones, no per protegir-les, utilitza les seves institucions per eliminar drets, no per protegir-los ni per, no per no donar drets a les seves persones, i s'ha demostrat que, per exemple, Bèlgica no té cap problema en fer autocrítica i dir que s'estava equivocant i per protegir la llibertat d'expressió, que és la base de qualsevol democràcia i que Europa ha crescut sobre aquest valor. Per tant, Espanya, ja saps com són els espanyols, que són capaços de posar-se davant un toro i arriscar la seva vida i ho tornarien a fer, no són capaços de fer autocrítica. Per tant, per això parlarem amb institucions com Òmnium, ANC, tota la gent que s'hi vulgui sumar, i farem mobilitzacions en el carrer i moure el lío perquè jo pugui tornar, perquè en Pablo Hasél surti a la presó i perquè la resta de rapers, que són 15, per fi puguin no patir per anar a la presó, per expressar opinions contra monarques corruptes, contra polítics, contra jutges, contra poderosos, perquè ja tenen institucions, tots es protegeixen, i nosaltres només tenim la llibertat d'expressió, i si molt l'han llevada és que ja no mos queda res. Te l'has imaginat molts cops com serà el dia que tornis a Mallorca? La veritat que espero tornar a casa quan hi hagi pues, una república catalana i poder tornar lliure amb tots els meus companys, perquè fa 3 anys que feim feina plegats i no m'agradaria per res del món poder tornar sol, m'agradaria poder tornar amb els meus companys que han patit l'exili tant o més que jo, perquè jo al final sóc una persona jove i he pogut fer refer la meva vida aquí, però n'hi ha altres que els hi han trencat la vida. Per tant, el meu retorn a casa me l'imagino en els meus amics, en els meus companys d'exili, i poden tornar tots junts i saber que ho feim perquè hem guanyat, perquè estem gestionant victòries i no perquè ens han rendit, han demanat perdó o ningú ens ha perdonat. Perquè nosaltres hem vingut aquí a lluitar i esperem tornar guanyadors. Com és el teu dia a dia a Brussel·les? Què fas? Treballes, Josep? Com has refet la teva vida aquí? Pues, a pesar de tenir un euroordre per terrorisme i que estic a la llista de terroristes de l'espai Schengen, he aconseguit, gràcies als meus advocats, un permís de residència que m'ha permès poder tenir els drets de qualsevol ciutadà europeu. Tenc un pis, tenc una feina, vaig anar al gimnàs, vaig aprendre francès i anglès durant aquests 3 anys que he estat aquí. Ara m'he apuntat un màster de programació, perquè també pues, jo havia estudiat informàtica, però era ministre de sistemes i ara m'agradava més la programació. Per tant, vaig començar a estudiar programació, vaig trobar feina, també estic fent projectes com a freelance, faig molt d'esport. La meva vida és com la de qualsevol jove, qualsevol ciutadà europeu, però que té un euroordre per terrorisme. Com va dir la policia una vegada que va venir a casa meva a renovar la llibertat condicional, ets el terrorista que conec amb menys condicions. La meva única condició era no sortir del país. Llavors, quin terrorista més perillós que estic fet. Escolta'm, Josep, el cop que ens vam veure a Bèlgica, que vam venir a veure Lluís Puig i que també vam poder parlar amb tu, ens vas explicar que us trobàveu un cop per setmana i que anàveu a sopar. Encara feu aquestes trobades? I tant, i tant. I tant, mos trobem tots, feim sopars, si algú necessita alguna cosa, hi som, ja t'he dit que aquí mos varen trobar tots com exiliats, però al final hem esdevingut una gran família i aquestes coses pues, no s'han de perdre mai. I la unitat que se reflexa aquí dalt és la que s'hauria de reflexar allà baix. Els partits polítics, la veritat que fan puta vergonya en tot això dels partidismes, els sectarismes, els dividits que estan, perquè al final, si una persona com jo, que me considero d'extrema esquerra, sense cap vergonya, ha pogut fer-se en la gent que està aquí, que no comparteixen per res la meva ideologia ni les meves característiques, i hem compartit trinxera i hem pogut fer pinya, pues, la gent, els polítics d'allà baix, pues, haurien de fer el mateix, que per algo cobren i per algo els han votat. Et veig molt emprenyat amb aquest tema, perquè ja m'ho has dit 2 vegades, això. Com ho veus, això que està passant? A què et refereixes amb això de que els polítics no es posen d'acord? Digues, digues. Bueno, no sé, jo quan vaig arribar aquí lluitàvem per la independència i ara estem lluitant perquè posin Netflix en català. No sé com vols que me trobi, la veritat.
Josep, hi ha aquí a la taula amb mi l'Anna Pardo de Vera, el Jordi Barbeta i el Manel Manchón, que també tenen ganes de fer-te alguna pregunta, Anna. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Muy, muy buenas noches. Me alegro mucho de saludarte y la verdad es que veo que estás estupendamente. Así que dentro de lo malo, veo que Bélgica te cuida bien. Me gustaría saber qué opinas, porque supongo que estás enterado y que te habrá afectado, porque además va en la línea de lo que relatas que está sucediendo con respecto al Poder Judicial. ¿Qué opinas de lo que ha ocurrido con el diputado, exdiputado ya, Alberto Rodríguez, de Unidas Podemos? Y si crees que esa ofensiva tiene que ver, en cierta manera, con lo tuyo. Sí. En el final, l'esquerra espanyola se va equivocar moltíssim no donant-me suport quan, per exemple, varen inhabilitar el president Quim Torra. Ells se pensaven, ells varen acusar el catalanisme d'haver despertat el feixisme, però en el final, tant els de Podemos, tota aquesta gent estan en el target de l'estat espanyol i també són target del Deep State. Per tant, m'ha pres una puta vergonya que hagin tudat en els FEMS, els vots dels Canaris, i m'ha pres una vergonya per la democràcia, com a qualsevol demòcrata. Varen lluitar per lo mateix quan no deixaven entrar en el Parlament Europeu en Antoni Comín, en Clara Ponsatí i en el president Puigdemont. Per tant, jo com a demòcrata, en el costat d'aquest jove que li han fet aquesta putada, i em sap molt de greu i ho denunciaré, però és que això és Espanya, no sé què es pensaven. Que per anar de setmaneta del PSOE els hi perdonarien. En els finals ells són ETA, ells són Venezuela, ells són tot el que diuen els espanyols. ¿Crees entonces que Unidas Podemos no debería haber entrado en coalición de gobierno con el Partido Socialista? Jo, no sé, jo no soc, jo soc raper, ja t'he dit que he estat 8 anys fruiter i no entenc aquestes coses, i el meu front de batalla està més en el carrer, no les institucions. Per a mi, fer coalició amb unes persones que fa 20 anys varen crear el GAL i mataven persones i fent guerrilles paramilitars, jo en aquesta ja no la voldria en el meu costat. Barbeta. Gràcies. Hola, bona nit, Valtònic. A mi, ho sento l'ànima, però a mi les teves cançons no m'agraden gaire. Però en canvi crec que tu ets un exemple paradigmàtic de la regressió antidemocràtica que hem viscut amb els darrers anys. Ara parlàvem de l'Alberto Rodríguez, però hi ha el del Pablo Hasél, hi ha tants artistes, diguem, censurats o perseguits o empresonats, fins i tot que hi ha hagut una regressió, perquè fa uns anys això no sembla que no hagués passat, no? I per tant, bé, la lluita té un interès, no? Té un interès perquè, com deies abans, jo estic d'acord en que anem enrere. Ara bé, jo no acabo de veure com ha anat aquesta història teva, de la relació teva amb el món Puigdemont, amb la lluita per la independència de Catalunya. La lluita per les llibertats democràtiques i els drets fonamentals són una cosa, la lluita per la independència és una altra, i després em sorprèn, diguem, que no noto massa relació amb el món balear, amb el món mallorquí, que és d'on vens, no? No tens, no has trobat a Mallorca o a les Illes el suport que has trobat a Catalunya? Bueno, és obvi que estem lluitant per lo mateix. La llibertat d'expressió és la base de qualsevol democràcia i el dret a l'autodeterminació, i una consulta popular també ho és. Per tant, és normal que estiguem compartint trinxera i que ara mateix busquem més punts en comú amb els altres exiliats que punts en contra i tal. I, desgraciadament, pues Mallorca ara no té altres lluites, no està en lluita, no se troba en el moment històric que se troba el poble català, que el poble català, a diferència dels bascos que varen perdre davant l'estat espanyol, el poble català va guanyar l'estat espanyol. El poble català va posar en crisi el règim del 78. El poble català va guanyar. Hauria d'estar gestionant una victòria, no hauria d'estar gestionant una derrota.
i a mi també m'interessa fer caure el règim del 78 perquè s'escap armès, és culpable de que jo estigui aquí a l'exili i que una persona innocent estigui a la presó des de fa 8 mesos. Per tant, no veig el problema de que jo comparteixi trinxera amb els altres exiliats polítics, encara no, que no siguin... Però vull dir, tu estàs amb la idea, per exemple, dels Països Catalans? O això no és una cosa tant, que no em vagi bé? Jo quan vaig ser condemnat, jo quan vaig ser condemnat feia concerts dijous, divendres, dissabte i si podia diumenge. I els concerts els feia a Girona, els feia a Barcelona, els feia a València, els feia a Andorra i els feia al nord de França. No m'hi convidaven a fer concerts a Madrid o a Sevilla. I aquí és quan la meva predina, aquest sevillana, va entendre el que és idea dels Països Catalans. Bueno, deixa'm fer una última pregunta que pot semblar una mica frívola, però clar, les teves lletres són molt provocadores. Tu fa un moment has dit que eres d'extrema esquerra i sempre et veig amb les camises del Polo Ralph Lauren. I això a mi em sorprèn. No sé si també és, forma part de la teva provocació. No sé. Sí, perquè a mi m'agrada fer el que no em diuen que no puc fer i que ara tu m'estiguis fent aquesta pregunta provoca que jo demà la vulgui tornar a dur. A més, la no, roba me l'he comprada amb els meus diners, amb la meva mà d'obra, per tant, no veig el problema. Si me dius a quina pàgina del tom del Capital d'en Karl Marx em diu que els comunistes no poden dur roba, m'ho llegiré No, però a mi em sembla que no... Jo no sé si abans la portaves ja. Però a mi el que sí que em sembla és que sent sí, una persona bueno, així radical i tal, portes ven, un tipus de marca que normalment no s'atribueix a la gent més, més conservadora. Bueno, això seria discutible, però en qualsevol cas. Però això és molt discutible, eh? Sí, això és molt discutible, Barbeta. Hombre. Digues, Josep, digues. No sé, no entenc molt bé que té a veure això amb drets fonamentals, però te convido a mirar documentals de rap, on, per exemple, les tribus urbanes varen conquistar el món de Ralph Lauren, Lacoste i Tommy Hilfiger des dels Estats Units, des de les modes franceses i des de les modes sud-americanes. No? Bàsicament som els rapers que han posat de moda aquestes marques. No? No entenc molt bé la pregunta i no entenc perquè desaprofitar un espai de televisió on se parla de drets fonamentals per parlar d'aquesta xorrada. Queda, Josep, mira, tinc el Manel Manchón aquí també, que et vol fer alguna pregunta. Sí, Josep Miquel, bona nit. Home, a mi m'ha sorprès, per una banda, però després també hi ha una certa contradicció, que sentint-te avui veig un canvi fins i tot en les formes, és a dir, fins i tot tu havies dit que t'empenedies a vegades de les lletres de les teves cançons perquè havies après que potser amb tesis més moderades pots arribar més al fons de les coses, i a mi en tot cas m'agrada aquest estil, m'agrada, perquè crec que s'ha de parlar de llibertat d'expressió, s'ha de parlar dels debats de fons, i trobo interessant el que ha passat a Bèlgica. Però també hem de dir algunes coses. Bèlgica, en tot cas pel conjunt dels ciutadans espanyols, no és cap exemple. Bèlgica es negava a extraditar a Tarras en els moments més complicats per la vida d'aquest país. El record que tenim de Bèlgica és d'un país que s'ha negat precisament a que Espanya pogués evolucionar arraconant els terroristes. Per tant, a mi sí que m'agradaria, i és la pregunta que et faig, si no creus que pots aconseguir més coses, i no tu, els que estem en aquesta taula, el conjunt de ciutadans espanyols parlant de llibertat d'expressió, d'aconseguir millores en el propi sistema, deixant de banda el que jo noto, que és un menyspreu a Espanya d'una forma claríssima. Ho has dit, aquests espanyols, has parlat dels toros, com va, dient, home, aquesta gent que els agrada els toros, és a dir, una sèrie de prejudicis que de fet et fan molt, molt mal, perquè tindries a molta gent que podria defensar el que defenses tu. Primer, si haguessis vingut aquí a Espanya, si haguessis defensat les teves tesis des d'aquí, moltíssima gent t'hagués donat suport, encara que hagis aconseguit coses des de Bèlgica, que no ho nego. Però el teu menysteniment evidenciat aquesta nit cap a Espanya, doncs a molts ens deixa molt tocats, perquè llavors dius, l'hem de defensar o no? I tindries a molta gent que defensaria coses com la llibertat d'expressió, que també s'ha de dir que és un debat molt interessant, perquè per una banda jo sóc molt partidari de la màxima llibertat d'expressió, però hi ha una cosa al Codi Penal, que és en el teniment del terrorisme.
es pot discutir, però hi existeix. I existeix a molts codis penals també d'altres països. Jo crec que vostè s'equivoca perquè considera la societat espanyola lo suficientment madurament democràtica per saber distingir entre lo personal i lo col·lectiu. I el que jo faci, la meva actitud provocativa com a raper, no té res a veure amb la defensa de drets fonamentals com és la llibertat d'expressió. I precisament antes estàvem parlant d'autocrítica i vostè creu que Bèlgica té la culpa de que no vulguin extraditar una etarra perquè l'estat espanyol tingui condemnes del Tribunal d'Estrasburg de Drets Humans perquè les presons espanyoles encara se tortura? La culpa és de Bèlgica? O la culpa és del sistema penitenciari espanyol i de lo que se fa a comissaries espanyoles a gent només per haver nascut en el País Basc? Què m'està dient? Una mica d'autocrítica. Què m'està dient? I vostè diu, que guanyaria més amb altres formes. No sé, hem eliminat les injúries a la corona del Codi Penal belga, mobilitzat la gent en fent concerts on hi ha hagut més de 20.000 persones. És obvi que hem creat consciència i hem fet un debat dins la societat sobre els límits de la llibertat d'expressió. Que ara n'estiguem parlant i que n'estiguem debatint un programa en prime time ja significa que hem fet alguna cosa. Jo no soc perfecte, jo tinc les meves contradiccions i cada vegada que me contradic jo me sent persona i jo intento millorar i jo soc una persona que té 27 anys que varen detenir quan tenia 18 anys, quan era un pollet, per tant he gestionat aquest procés polític el més que he pogut i és obvi que aniré canviant perquè no soc el mateix que quan tenia 18 anys i la gent madura i també hem de saber diferenciar del personatge de la persona. Tenim a venir a prendre un cafè enlloc a Bèlgica, mos coneguem i podrem debatre i xerrar tranquil·lament. No sóc una persona que recolzi el terrorisme i me sap greu si la gent ho pensa i no sap diferenciar una cançó de la realitat. Però un món on els nens juguen a videojocs com a Grand Theft Auto o miren sèries on hi ha extremada violència, crec que són suficientment intel·ligents per saber diferenciar la realitat de la ficció. Els jutges espanyols sembla que no ho saben, però crec que és més per motius ideològics. Josep Miquel, hi ha una persona que ha assegut ara també a la taula amb nosaltres que coneixes i que també té moltes ganes de parlar amb tu. Javier Gallego, bona nit. Bona nit. Ben tornat al fax. Sí, gràcies. L'últim cop ens vam veure com està ara el Josep, a través de la pantalla, perquè estàvem confinats en aquella època. Sí, sí, nos vemos mucho a través de pantallas. Sí, no? Periodista i director i presentador del programa Carne Cruda. Us podeu saludar, Josep i Javier, com vulgueu. Josep, què tal, com estàs? Enhorabuena. Hola, Javier. És un gust verte. Gràcies, gràcies. I el que has aconseguit amb tu casa... Moltes gràcies, Javier, per totes vegades. Moltes gràcies per totes les vegades que m'has donat bou i m'has donat suport des del teu programa de Ràdio Cruda. Aprofita tothom per el recomana per veure-ho. Moltes gràcies, Javier. A ti. Jo quería eso, señalar que su caso no solo ha cambiado el Código Penal belga, ha puesto en evidencia el nuestro. El belga era de 1847 y el nuestro parece del siglo XIX. Y respecto además a lo que estabais hablando, sí quería aprovechar para decir que desde el Tribunal de Derechos Humanos de Estrasburgo hasta el Consejo de Europa le han pedido a España que cambie tanto que elimine el artículo de injurias a la corona, que modifique el de enaltecimiento del terrorismo, porque es tan ambiguo que ha permitido perseguir a titiriteros, tuiteros, artistas y cualquiera políticos, que se exprese, políticos que se expresen en determinados términos y también que hagan desaparecer el de ofensas a los sentimientos religiosos, que es una manera de meter en un código penal la blasfemia, que tiene que ser en todo caso una cuestión eclesial, no una cuestión cívica. Sí. Y eso se lo ha dicho el Consejo de Europa a España en marzo de este año, pero es que ya se dijo... Se multó a España por haber, de hecho, perseguido y condenado a personas que aquí en Cataluña, de hecho, habían quemado imágenes del rey o banderas españolas, porque las instituciones, lejos de tener que estar más protegidas que los ciudadanos, deberían estarlo menos para asegurar la libertad de expresión. Fundamental que tengamos una libertad de expresión, como bien decías, Manuel, lo más amplia posible. Y nunca puede ser que las instituciones estén por encima de los ciudadanos hasta el punto de que se vean limitadas las libertades y personas como Valtònyc tengan que exiliarse
Hassel está en la cárcel, lleva 250 días en la cárcel por hacer unas canciones, y la insurgencia, 13 raperos, han sido condenados, afortunadamente no han entrado en prisión, también por unas letras. Y esto está sucediendo en España desde hace años, ¿no? Estamos viendo un retroceso de libertades desde las leyes Mordaza, además que fue el endurecimiento del Código Penal por un lado, y la Ley de Seguridad Ciudadana que impulsó e impuso el Partido Popular. Pero déjame decir una cosa, yo sí que molt d'acord amb el que estàs dient, però és veritat, no podem deixar de banda que la Unió Europea va pressionar precisament per modificar i fer aquest tipus de lleis més restrictives perquè estava pensant en el terrorisme islàmic, en tot, com utilitzen les xarxes, com utilitzen i diuen què s'ha de fer, com es pot matar algú, és a dir, tot aquest tipus de propaganda islàmica que, per tant, de retruc, totes les legislacions dels estats europeus han patit. Però l'objectiu era aquest, i Espanya el que fa és seguir el que li està dient la Unió Europea. Això ho hem de tenir en compte. En l'equació també està la lluita contra el terrorisme islàmic. Sí, però en esa equació hay que recordar que desde que no existe ETA en este país ha habido mucha más gente, la Audiencia Nacional, perseguida por enaltecimiento del terrorismo que cuando el terrorismo estaba en activo. Tanto, sí. Expliquem per què hi ha avui el Javier Gallego i per què es coneixen amb en Josep Miquel, perquè com us vau conèixer? Bueno, hace mucho tiempo, porque desde que empezó su causa, incluso antes, nosotros hemos pinchado su música, porque hay que recordar que él es músico, él es rapero, él es poeta, y a partir de la persecución de sus canciones, pues empezamos a hablar con él. De hecho, alguna temporada recuerdo que la estrenamos con él a través de la pantalla, porque también, como está bien señalando, estamos hablando de una persona de 27 años que lleva varios años fuera de su país, forzado por una circunstancia que es intolerable. Es decir, que al final hay una cosa que tenemos que entender, es el contexto en el que se producen las letras de los músicos o las manifestaciones artísticas. Es un contexto de ficción, es un contexto artístico, un contexto creativo. Igual que podemos y debemos defender que él pueda decir esas cosas que dicen sus canciones sin ningún tipo de restricción, porque evidentemente no va a pegarle un tiro en la nuca a nadie, no está incitando a que se haga esa violencia que pueda aparecer en sus letras. De la misma manera que estamos defendiendo eso, defendemos que Federico Jiménez de los Santos diga en su programa que Rajoy bombardee Barcelona, o que si tuviera una escopeta cuando ve a alguien de Podemos le pegaría un tiro. Pues estoy defendiendo que tengan la misma libertad de decirlo, por repulsivo que me pueda parecer alguno de esos comentarios, tanto unos como otros. Vosaltres heu... Bueno, de fet, tu, no? Javier, estàs fent un documental d'article 490, un film per la llibertat, que és aquest documental on, a més del Hassel que ara explicaves, i en Josep, i surt també un altre raper, no? Sí, está Elgio, que es uno de los 13 raperos de la insurgencia, sí, que es el otro grupo que ha sido condenado. El documental es un proyecto colectivo con la plataforma No Callaremos, una plataforma cívica que nació a raíz de los casos de Hassel, Valtònyc y la insurgencia, y de la persecución de artistas, tuiteros, en los juzgados por sus comentarios, por sus canciones, por sus publicaciones en redes sociales, y Bruna, que es una productora de aquí, de Cataluña, y entre los tres pues hemos puesto en marcha este documental, que además ahora tiene un crowdfunding, estamos pidiendo financiación, que se puede encontrar en Verkami, necesitamos ayuda para el empujón final. El documental está prácticamente terminado. Hemos estado con Pablo Hassel en la cárcel, la primera entrevista, la primera vez que se ha podido entrar para entrevistarle. No, ¿y heu anat? ¿Com l'heu vist? ¿Qué os explico? Bueno, Vita, una de las participantes, una de las integrantes de Tribade, un grupo también catalán, estuvo hablando con él. Bueno, él no ceja en su empeño como Valtònyc, tiene muy claro lo que está haciendo y por qué lo está haciendo. Y al final, cada uno tomó una decisión, él entrar en la cárcel como modo de reivindicar la represión que está sufriendo. Está bien de ánimo, nos ha ido escribiendo cartas además a lo largo del proceso de elaboración del documental, contándonos, que esto va a aparecer también en la película, cuál es el día a día en la cárcel, cómo se mantiene en forma tanto física como psíquicamente para, bueno, pues no venirse abajo, porque lo que suele ocurrir con los presos es que cuando el tiempo transcurre y además ya no estás en las portadas, cuando ya no estás en las noticias, cuando ya no estás en el foco, tú mismo vas decayendo, ¿no? Y le hemos visto muy bien. Yo, igual que veo a veces a Josep, que muchas veces me sorprende y me admira que mantenga ese sentido del humor y esa fortaleza después de lo que está pasando. Yo no me podría imaginar tener que enterrar a mi madre a través de una videoconferencia, ¿no? Inimaginable. Josep, què hi expliques a aquest documental, tu? Què li expliques al Javier? Bueno, pues,
Pues explicar-me la meva vida a Bèlgica, com vaig arribar, la trobada amb altres persones que s'han hagut de refugiar aquí per temes de drets fonamentals. Perquè antes el tertulià m'ha demanat que si no em fa vergonya, per exemple, refugiar-me a Bèlgica. Conec molts de refugiats polítics a Bèlgica que han cercat refugi aquí, però en canvi no conec cap persona que s'hagi refugiat a Espanya en cerca de drets fonamentals. Bueno, sí, conec nazis que s'han refugiat a Andalusia. Però contant-me tot això, tota la meva experiència, tota la meva vida i tot el que feim aquí. Javier, què t'han explicat tant el Josep com el Hassel, com el Quio, no? Que t'hagi, de les seves vides quotidianes, que és una mica del que va aquest documental, que t'hagi impactat especialment. És que un dels objectius que teníem en el documental és no només parlar i denunciar la persecució judicial que estan sufrint, sinó desmuntar també la persecució mediàtica que ha generado una imagen muy distorsionada y muy negativa de los tres. De hecho, muchas veces cuando se habla de Valtònyc, de Hassel, el guío es menos conocido y la insurgencia es menos conocida, pero sobre todo de ellos dos, hay una imagen muy negativa en gran parte de la población que ha sido generada mediáticamente. Y al final queríamos ahondar en las vidas de estas personas, que son, pues lo ha contado antes Josep, pues vivía como un joven normal en Mallorca con su familia, trabajaba, intentaba salir adelante, una familia humilde que pone todo su esfuerzo y todo su empeño en darle una carrera y un futuro a su hijo y de repente se ve truncada de una manera brutal. El caso de Hassel también, estamos hablando de un chico muy joven. Lo que hemos intentado es también ir a su entorno, entender quiénes eran y quiénes son y quizá acercar a estos personajes que han sido tan alejados y tan vilipendiados en los medios de comunicación. Entonces están familiares, están amigos y luego hemos juntado a estos músicos con otros músicos para compartir esa experiencia. Yo también quiero aprovechar para desde aquí lanzar a los músicos una llamada de auxilio. O sea, creo que es muy grave que vivamos en un país en el que te parezcan mejor o peor las letras de estas tres personas, se persiga la libertad hasta el punto de tener que exiliarte de tu país o entrar en la cárcel por estas cuestiones. Independientemente del estilo que hagas, de lo que te parezca Hassel, que te guste más o menos lo que ha dicho en prensa, que sus actitudes no las comprendas, no se puede tolerar. Y yo desde aquí hago un llamamiento porque, en mi opinión, falta más apoyo por parte de todos los artistas, no solo músicos, sino todos aquellos que en el fondo estamos amenazados per aquesta restricció de les llibertats. Ara comentaves, Javier, això de la llei... Ara vaig amb tu, Barbeta, ara vaig... Això de la llei Mordassa, aquesta llei que, en principi, aquest govern de PSOE i Podem havia de carregar-se... I que todavía no han... I que no s'han carregat. Bueno, sembla que hi ha un principi d'acord. No sé si van tard. Home, van tardíssim, és evident. És una de les promeses i un dels acords que tenien com a govern de coalició. Parece que Unidas Podemos lo tiene mucho más claro. El Partido Socialista. Perdón. Como la reforma laboral. Exactamente. El Partido Socialista, en mi opinión, es quien tiene más reticencias a derogarla, como le pasa con la reforma laboral, y es también, hay que recordarlo, una ley intolerable. Primero que se creó para perseguir todas las formas de protesta que surgieron a raíz del 15M y los movimientos cívicos posteriores. Desde Aturem el Parlament y rodear el Congreso, hasta que en una manifestación tú no puedas fotografiar a un policía o faltarle el respeto, algo que tendrá que decidir él y no un juez, con multas que llegan hasta los 600.000 euros, desde los 30.000 también, ¿no? Yo creo que hem de destacar el context de tot això. És a dir, hi ha una repressió d'artistes, però això hi ha un context que s'arrossega des de l'època de govern a partir de l'any 2000, de José María Aznar, i que dels franquistes ho podríem esperar, diguem, no? Dels exfranquistes o neofranquistes, és a dir, però el que passa amb els artistes no és diferent, és pràcticament el mateix que va passar amb el Sasso, amb la repressió en Catalunya, per descomptat, amb la Manada, amb aquesta pujada dels valors, inclús de la reivindicació del franquisme, no? És a dir, un jutge que diu que no se li pot treure a un carrer el nom de Millán Estrai, que era un feixista, diguem, que cridava Viva la Muerte, no? Llavors, tenim aquest context i jo crec que, efectivament, pot haver una onada conservadora que ho propiciï, però el greu del cas és que els demòcrates de tota la vida o estan callant o estan col·laborant, que és, per exemple, el que ha passat amb Alberto Rodríguez, que és un diputat que se l'ha condemnat perquè un policia
només perquè un policia va dir que l'havia agredit. I no hi ha cap prova, ni els caps d'aquest policia han pogut testimoniar que això era veritat. I a partir d'aquí, la persecució ha sigut fins al punt de treure-li l'escó. I això, vaja, això és, realment tenim un problema, que aquí es parla de Polònia, es parla d'Hongria, i la dificultat que tenim és que segurament en aquests moments l'estat espanyol és un estat que a la Unió Europea no li interessa desestabilitzar perquè la Unió Europea té bastants problemes, però que estem en una regressió cada vegada més perillosa. Deixeu-me escoltar el Josep sobre això des de Brussel·les, això que estem parlant de la llei Mordassa, això que estàvem debatent aquí. Josep, què vols dir? A mi sempre m'ha semblat que la llibertat d'expressió hauria de tenir límits, però qui hauria d'establir aquests límits hauria de ser la mateixa societat mitjançant la protesta social, mitjançant el rebutjament social. La protesta social i el rebutjament social són totalment legítims. El que no se poden utilitzar és el codi penal i les institucions de l'Estat per prohibir allò que l'Estat no li prohibeix i utilitzar la presó. Aquí és quan estem creuant línies rotlles i podem anar a terrenys molt perillosos i armes que tallen per ser dues bandes. Digues, Manel. Sí, no, que volia dir que precisament, Josep Miquel, clar, dius una cosa que jo estava pensant, vull dir que estem ara debatent, admets que ha de tenir límits la llibertat d'expressió i dius que sigui la pròpia societat com amb una mena de... O sigui, que sigui el mercat d'alguna forma, si no ens agraden les teves cançons, no les escoltarem i ja està. Si agraden molt, doncs que s'escoltin. Però clar, els límits a la llibertat d'expressió, si creiem que ha de tenir límits, s'han de codificar d'alguna forma. No pots dir que sigui la societat la que digui o es codifiquen o no es codifiquen. Sí. Aquest és el debat. En aquests moments estan codificats. En mi opinión es muy claro dónde hay que codificar. La defensa de los vulnerables, no es la defensa de los poderosos, que ya tienen el poder para defender. No ho tinc tan clar, admetem que no és tan clar. No és tan clar. Sí, jo crec que està bastant clar, Manel. El límit, perquè tu dius, és evident que ell, i jo estic amb ell en això, que quedi clar, que no matarà ningú, però pot inspirar alguna gent que la senti, que estigui en una situació concreta, és a dir, no som innocents en tot el que diem. No, però lo que se dice siempre, lo que dice la jurisprudencia al respecto es que se ha de juzgar el contexto. Y evidentemente... D'acord, sí. Claro, una expresión violenta en una canción no incita al terrorismo. Y quien crea esto está desvirtuando lo que significa la música o está exagerando. Vale, igual si no, que cuando... Y repito, el juego del calamar. Ana. Bueno, pero vamos a ver, es que claro que no podemos apelar a la sociedad porque entonces sería una utopía, sería como con el debate que hay ahora de la prostitución sobre si pueden prostituirse las mujeres o no. Bueno, la ley está para proteger a los vulnerables. Yo soy partidaria de que de una abolición porque el 90% de las prostitutas vienen de la trata. Eso es así. ¿Qué pasa? Que en cuanto a la libertad de expresión, no existe el derecho a no ser ofendido. Existen los delitos de odio, y los delitos de odio son contra los vulnerables. Pero precisamente en este país lo que se juzga, lo que se condena, como el caso de Valtònyc, es al revés, los no vulnerables, los poderosos, el rey, las religiones... Hasél ha sido condenado al delito de odio contra las fuerzas de seguridad del Estado. Precisamente las únicas que tienen el legítimo uso de la violencia. Vuelvo al Consejo de Europa, que le viene a decir que los delitos de odio deben proteger a los vulnerables en casos de xenofobia, racismo. Eso es. Sí, sí, sí. Y que no se puede incluir a las fuerzas de seguridad del Estado en esa categoría, porque ya tienen la forma de defenderse. Claro. Es decir, ya tienen el código penal para defenderles. No, y encima, tienen un plus de defensa, lo que estábamos diciendo antes. O sea, las instituciones tienen que estar sometidas al ojo crítico del ciudadano. Y eso ha de permitir que los límites de la libertad de expresión lleguen cuanto más lejos mejor, y así la democracia será mucho más sana. Y yo creo que eso demuestra que nosotros somos una democracia muy fallida. Pero el problema, ¿quién es? Que vosotros esteu fent una feina molt lloable, porque es una feina de nivell Berkami, no? És a nivell molt minoritari. És a dir, on està la mobilització democràtica dels mitjans de comunicació compromesos, del Partit Socialista i de Podemos? Pues me temo que en el otro lado. Resulta que és que defensar les llibertats ara és una cosa underground.
Això és lo tremendo, jo crec que no diré que és clandestina, perquè sí. No és clandestina, però escolta, estem parlant d'ell. No, eres un radical en el sentido peyorativo de la palabra si defiendes las libertades y los derechos. Y yo me quedo loca, porque es precisamente lo que dice la cacareada Constitución que tanto manosean, por ejemplo, para otras cosas como la unidad. No, los que votaron en contra. Los que votaron en contra de la Constitución. Los que votaron en contra de la Constitución. De hecho, se dice que la Constitución española es militante, en el sentido de que admite las ideas que están en contra de la propia Constitución. Hombre, no faltaría militante, más. No militante. Claro. Perdón, no militante, discúlpame. Que no sé qué he dicho, militante. Y después de todo, resulta que el Valtònyc, que li diuen que el que ha fet no és cap delicte, a Europa no pot tornar. No, no. Continua sense poder tornar. O el president Puigdemont, que li diuen, no, vostè no està perseguit, no pot venir, pot anar a tot arreu, menys... Tiene immunitat, menys a Espanya. I no passa res. Al hilo de lo que estaba diciendo vosotros dos, que no se esté movilizando la ciudadanía para defender algo que es la base de la pirámide de la democracia, demuestra que tenemos pues un adormecimiento, que yo también creo que proviene de una hegemonía mediática que va en la dirección contraria, que el eje ideológico se ha desplazado tanto a la derecha que parece radical defender algo que está en la propia Constitución y que está en la base de cualquier democracia liberal, que cualquier liberal de pro tendría que defender como base fundamental de la democracia la màxima libertat d'expressió. Ni siquiera d'ultra izquierda, un liberal. Josep, què dius sobre això, abans d'acomiadar aquí el Javier? Pues jo ja he dit la meva opinió sobre això. Jo crec que la societat, jo, per exemple, fa l'any 2017 vaig dir un concert que, en plan metafòric, un concert d'un context artístic que hauríem de matar un guàrdia civil. I avui en dia, ara dia d'avui, l'Audiència Nacional me demana 4 anys més de presó sobre els 3 anys i mig que ja estic condemnat, que sumen un 7 i mig de condemna, i ho fan 3 anys i mig després d'haver-ho dit i que no ha tingut cap tipus de conseqüències perquè, òbviament, pues era un concert, no? I és obvi que cap guàrdia civil ni cap policia pateix por a diferència d'una dona quan torna a casa seva o com un homosexual o com algú d'un col·lectiu LGBTI que pateix un 90% d'atur. Per tant, jo trobo que protegint aquestes persones que ja tenen institucions que els protegeixen, que tenen armes, és una actitud totalment desproporcionada i que no hauria de ser. Jo veig una justícia que actua d'una forma repressiva i vengativa i que no protegeix la seva ciutadania. A mi una cosa que una vegada em va passar és que una víctima directa d'ETA va venir a un concert i m'havia dit que ETA li havia posat una bomba en el seu germà sent guàrdia civil a Serenal, a Mallorca, i que havia vengut en el meu concert i que el meu concert li havia parescut horrible i que li semblava fatal que utilitzessin el seu germà per fer política retrògrada, polítiques retressives que tornen enrere i no van cap endavant, i que per favor li tornés els diners de l'entrada, i que jo li semblava un gilipolles, però que per res del món estava d'acord que em fiquessin a la presó. I allò em va quedar marcat, i és una cosa que com sempre, i crec que està aquí, que és un concert i la gent ha de poder opinar sobre la meva persona, sobre la meva música, però que ningú té dret a ficar-me a la presó pel meu art, que pot ser igual d'escarós que una novel·la d'en Bukowski o una novel·la d'en Boris Vian o que una pel·lícula d'en Tarantino o el llibre de Pàtria, per exemple. Javier Gallego, quan estrenis el documental ens el vens a ensenyar. Escolta'm, si vols dir-li alguna cosa abans al Josep Miquel, abans d'acomiadar-te tu. Nada, que te mandamos un abrazo muy fuerte desde aquí, que mucho ánimo, que enhorabuena porque esa lucha al final está obteniendo ciertos éxitos. Yo creo que lo que ha sucedido en Bélgica de alguna manera tendrá una oleada que puede llegar hasta aquí, porque insisto que ya hay varias instituciones europeas que le están diciendo a España que hay que modificar esos artículos en concreto de los que hemos hablado. Y eso es gracias a la movilización, como él dice, no solo de Valtònyc, sino de todo el movimiento cívico que hay con él, apoyándole y manteniendo a lo largo del tiempo, que es la dificultad, esta lucha. Javier Gallego, gràcies per haver estat aquesta nit al PAX. Josep, no marxis. Josep Miquel, encara no marxis. Si li vols dir adéu al Javier, pots fer-ho, eh?
Adiós, Javier. Muchas gracias por hacer lo que haces, por defender la libertad de expresión y por ser uno de los pocos programas de izquierda que aún quedan en el Estado español y que defienden la libertad de prensa y la libertad de expresión. Muchas gracias, Javier, por tu trabajo. Gracias, un abrazo. Esta victoria también es